perquè molt d'aquest patrimoni havia desaparegut perquè s'havia vengut, s'havia monetaritzat. Llavors les casuístiques són molt diverses. Em sembla que en un recent estudi que es va fer ara a començaments de l'any 2000 quedaven aproximadament uns 100 locals a Catalunya que no s'havien retornat, i alguns eren d'aquí del Penedès. Els que no s'havien retornat fonamentalment era perquè ja no quedaven socis vius que els poguessin reclamar, perquè, per exemple, als sindicats, sobretot a la UGT, se li va retornar el patrimoni, als partits polítics també se'ls va retornar el patrimoni, a la CNT en part. Però, en canvi, en aquells locals que eren dels pobles, això va ser més complicat, sobretot si no hi havia socis que encara visquessin que ho poguessin recuperar. En alguns casos ha estat l'Ajuntament qui ha assumit aquesta funció i l'ha reclamat per l'Ajuntament. Però ja dic, a partir dels anys 60 hi ha una part d'aquests que aconsegueixen anar-se recuperant i tornant-lo en mans dels socis.